Doncs la idea avui és que, com us deia, sortiu amb alguna idea concreta, encara que algunes persones ja tindreu segurament molt clar el que voleu fer l'any que ve, fantàstic. Algunes potser esteu una miqueta encara dubtant, fantàstic també, i hi haurà qui no té ni idea, no passa res. La idea avui és que això serveixi per tothom, per replantejar les decisions que ja tingueu preses o inclús per plantejar-vos coses que no us hauríeu plantejat mai. Imaginem-nos que ara mirem el vostre historial de les vídeos que heu vist últimament i comparem amb els vostres amics i amigues. És possible que alguns vídeos coincideixin perquè seguiu algun youtuber comú o perquè us agrada certs temes, però també és molt possible que dels 15 primers vídeos n'hi hagi 10 totalment diferents. No esperis a veure què fan els teus amics. Busca cap a dintre teu, busca què pots fer en base als teus propis gustos. Perquè, important, si voleu trobar feina i voleu trobar una feina que estigui bé, és molt important continuar estudiant. No ho dic jo, no són alarmes dels pares per causar-vos el caos i la por. No, són les dades reals del mercat. I si veiem aquestes dades, aquests estudis són una porta cap als teus somnis. I així és com hem de triar els estudis, així com hem de buscar. Cap a on vull anar jo realment? Els meus estudis m'han d'obrir portes cap a un futur que em permetran ser el que jo hagi de ser, el que jo vulgui. I vull lluitar per això. Feu-me cas, sigueu llestos, sigueu llestes. I si teniu un somni així una mica especial, eduqueu una miqueta els pares i cediu una miqueta. Jo vull ser youtuber, entenc que als pares no us fa gaire gràcia, però fem un pacte. Llavors jo em trec ara un batxillerat, després faig comunicació audiovisual per ser el millor youtuber del món. I en paral·lel, deixeu-me ja crear el meu canal de YouTube. Aquí tenim a la Billie Eilish. Aquesta noia compon cançons, les canta, però segurament si li preguntessis què és el que no t'agrada de la teva feina, sortirien molts temes. Fer rodes de premsa, haver de parlar amb els periodistes, haver d'estar disponible moltes vegades a xarxes per la gent perquè segueixin estant contents amb tu i comprant els teus discos. Si ella només mirés aquesta part que no li agrada, no podria arribar a cantar ni a composar cançons. Perquè ara triaràs uns estudis que hi haurà cosetes que no t'agradaran, segur, però n'hi haurà moltes que sí que t'agradaran. Posa l'atenció en la cosa positiva. No pots triar una cosa que no saps que existeix. No pots triar una cosa que no saps que existeix. Amb la qual cosa, punt número 1, busca tanta informació com puguis.